Els empresaris del Penedès Garraf preveuen que els problemes de subministraments que estan patint moltes empreses es resoldran durant els primers mesos del 2022, de manera que la seva activitat tornarà a la normalitat amb els costos habituals. És la previsió que fa la Federació d'Empresaris del Gran Penedès, que dona per bona l'activitat econòmica que s'ha donat el 2021 i afronta el 2022 amb optimisme. Això sí, recorden que per als sectors vinculats al turisme l'any no ha estat tan positiu i caldrà veure ara com evoluciona la pandèmia per fer previsions de cara al 2022. Un altre problema que sí es podria allargar en el temps és l'augment de preus dels costos energètics. Bona tarda, com estan? Avui divendres 7 de gener, també pendents de l'evolució de la Covid-19, que ha marcat en bona part l'agenda de moltes famílies aquestes festes de Nadal, Cap d'Any i Reis, per l'alta incidència del virus i l'elevat nombre encara de contagis. De moment, les dades no milloren, el risc de rebrot al Garraf és molt més alt del recomanable, amb paràmetres semblants també a la mitjana catalana. També la taxa de positius de Covid del 26% a la comarca és molt més alta del 5% que es recomana. Des de dilluns, als hospitals del Consorci al Penedès Garraf s'han produït dues noves morts per Covid-19. Avui continuen, com a mínim durant 15 dies més, el toc de queda nocturn als municipis amb una alta incidència del virus. Vilanova, Sitges, Cubelles i Sant Pere de Ribes estan també en aquest llistat de municipis. Més qüestions. Aquesta setmana Sitges ha aprovat el nou pla d'usos de les platges de la vila, que contempla una reducció d'activitats en aquests espais per vetllar per la protecció de l'entorn i donar més espai a les persones. Junts per Sitges i Ciutadans hi han votat, però, en contra per aquesta reducció de serveis. I els Comuns Verds s'han abstingut perquè volen platges, diuen, amb la mínima activitat humana possible per lluitar contra la degradació de l'entorn. En esports, el Club de Futbol Vilanova tornarà a vestir-se de curt aquest cap de setmana quan es reprèn la primera catalana. Els d'Agus Isabel visiten el camp d'un Viladecans que està quallant una excel·lent temporada, que és tercer a la taula i que pretén reduir el desavantatge vers un líder que sap que, passi el que passi, ho seguirà sent quan finalitzi la jornada. I aquesta que veuen ha estat la imatge agradable i més esperada de les últimes hores. Els Reis de l'Orient han passat també pel Garraf i han deixat regals a totes les cases. Uns regals que han fet gaudir petits i grans de la nit més màgica de l'any. Han estat unes festes complicades per molts, amb positius o contactes estrets, però tot i la situació de la pandèmia, hi ha hagut cavalcades i regals a les cases. Avui és dia de gaudir-los. Comencem la pandèmia, els elevats costos energètics i els problemes amb els subministraments fan que l'economia europea hagi començat aquest 2022 amb alguns entrebancs importants. Amb tot, els empresaris del Garraf creuen que aquest any pot ser bo, ja que consideren que aquests problemes són només conjunturals i, per tant, les perspectives, afirmen, continuen sent bones. Des de la Federació Empresarial del Gran Penedès, la FGP, es fa un balanç positiu tant del que ha deixat el 2021 com del que s'espera del 2022 i basen aquesta confiança en els nivells d'activitat actuals. Les empreses del Garraf van facturar el 2021 més que en alguns dels darrers anys i els seus nivells de producció són avui per avui també bons. És a dir, l'activitat econòmica no s'ha aturat, va a l'alça i les previsions per aquest 2022 són igual de bones. Ara bé, una altra cosa són els marges de benefici que han aconseguit, com a mínim durant els darrers mesos i previsiblement també els que tindrà durant els propers. La Federació Empresarial del Gran Penedès dona per bona l'activitat econòmica que s'ha donat el 2021 i es mostra optimista de cara a l'any que acabem de començar. Admet, això sí, que l'activitat es manté assumint un augment de costos de producció que ha vingut motivat sobretot per la crisi de subministraments i els costos energètics dels darrers mesos. De totes maneres, l'entitat empresarial no preveu que la crisi de subministraments s'allargui gaire més. Una altra cosa són els preus de l'energia. El problema de la compra de material, de la dificultat per comprar material, s'espera que a principis, abans del primer semestre del 2022, quedi equilibrat, perquè és un tema puntual.
el tema dels subministraments, aquí els estats s'hi han de posar, no? Perquè estem en un moment de transició de sistema de subministraments i per tant aquí hem de veure com ho farem això. I a part d'això, l'any 2022 ha de ser l'any de la sortida d'aquesta pandèmia. També és veritat que no tots els sectors als que representa la FGPI que configuren el teixit empresarial de la comarca han viscut el 2021 de la mateixa manera. Òbviament, la restauració i els serveis més vinculats al turisme, important en una comarca com el Garraf, han patit molt el darrer any i ara caldrà veure aquest 2022 com evoluciona la pandèmia i la mobilitat entre països. S'ha notat un augment del turisme intern i de proximitat, però es necessita també l'arribada dels turistes estrangers. Tota l'activitat econòmica s'ha anat recuperant. Tota, excepte tota la part més relacionada amb restauració, hotels, tot el que té a veure amb el turisme, això encara no està funcionant. Per tant, el que són les activitats industrials, el comerç, estan tirant molt bé, però en canvi tot el que té a veure amb el turisme, restauració, li està costant una mica més perquè encara hi ha poca mobilitat fora del que és l'entorn més proper. Per a la FGP, una de les grans bones notícies que ha deixat el 2021 és la reducció de l'atur, situant-lo a nivells més baixos dels que hi havia just abans de l'inici de la pandèmia, conscient, això sí, que les successives pròrrogues concedides per als ERTOs han permès que de moment això sigui així. La sisena onada de la Covid manté les altes xifres de risc de rebrot dels darrers dies, una situació encara complexa, amb unes xifres de contagis i positius molt disparades. Al Garraf, el risc de rebrot és pràcticament de 4.500 punts. Des del 28 de desembre, la comarca no ha baixat de llindar dels 4.000 punts, molt per sobre dels 3.000 punts, per exemple, de pic, que es van registrar a la cinquena onada. Traduït significa, doncs, molts més contagis. El Garraf s'ha notificat entre el 28 de desembre i el 3 de gener més de 2.800 persones contagiades de Covid-19, amb una taxa de positius entre els que s'han fet la prova que supera el 26%, quan Salut apunta que cal baixar-ho fins al 5% per tenir l'epidèmia sota control. La velocitat de transmissió del virus també està per sobre de la xifra recomanable. A nivell català, la situació també és molt similar. Els hospitals catalans superen els 2.000 pacients ingressats per Covid i a les UCI hi ha ara mateix 471 pacients ingressats per Covid. Als hospitals del Consorci Sanitari i al Penedès Garraf s'han notificat dues noves morts més per Covid des de dilluns. La xifra de pacients ingressats es manté relativament estable, amb algunes oscil·lacions. Dimecres hi havia 32 pacients ingressats amb Covid a Sant Camil, 5 a l'Hospital de Sant Antoni Abat i 16 a Vilafranca. Cal recordar també que davant la saturació de molts ambulatoris per aquesta sisena onada, Salut ha posat en marxa aquesta mateixa setmana la possibilitat que les persones que s'hagin fet test d'antígens a casa i donin positiu poden notificar-ho al sistema de Salut a través d'una farmàcia autoritzada per fer aquest tràmit. Avui continuen, com a mínim, durant 15 dies més, el toc de queda nocturn a municipis amb una alta incidència del virus. Vilanova i la Geltrú, Sitges, Cubelles i Sant Pere de Ribes estan també en aquesta llista amb alta incidència de Covid i, per tant, amb aquestes restriccions encara en vigor. I la pandèmia ha posat de manifest la importància de tenir un sistema sanitari fort, eficient i lligat al territori. I per això hi ha veus que reclamen que la Vegueria Penedès tingui la seva pròpia regió sanitària, una opció en la que es pensa per aquest 2022, un any que ha de començar a veure el desplegament de serveis propis de la Generalitat al territori. Tant la delegació del Govern català al Penedès com el Consorci Sanitari de l'Alt Penedès-Garraf ho tenen clar. Tenir regió sanitària pròpia suposaria acabar amb la fragmentació que es dona actualment. Tot i formar part d'una mateixa vegueria, les comarques de l'Alt i Baix Penedès, el Garraf i algunes poblacions de l'Anoia depenen de tres regions sanitàries diferents, a la de Camp de Tarragona, a la de Catalunya Central i a la Metropolitana Sud, de la que en forma part el Garraf. Una divisió administrativa per als serveis sanitaris que durant la pandèmia va provocar episodis de malestar entre els mateixos ajuntaments del territori perquè es limitava la mobilitat entre regions sanitàries en funció de realitats que podien ser diferents. Però més enllà de l'experiència de la pandèmia, la Vegueria Penedès reclama poder ser també una regió sanitària pròpia que permeti unificar i millorar l'eficiència dels serveis tant de primària com hospitalària. Una opció que tant la mateixa delegació del Govern al Penedès com el Consorci Sanitari de l'Alt Penedès-Garraf veuen necessària. Hauríem de tendir cap a
un model sanitari que agrupés tota l'oferta hospitalària del territori, igual que en el seu moment ho va fer el Consorci de l'Alt Penedès-Garraf, doncs això hauria de poder créixer cap a Igualada i hauria de poder créixer cap al Vendrell. Per tant, penso que sí, que hem d'avançar en aquesta direcció i que aquesta és l'esforç que hi hem de fer. Amb el Covid s'ha vist molt clar, és a dir, no hem pogut, hem hagut de ser autosuficients, no hem pogut refiar dels grans hospitals de Barcelona perquè estaven col·lapsats. Per tant, jo crec que és indispensable que les quatre comarques del Penedès, amb tot el temps que calgui, no poso dates, sigui una regió sanitària que s'organitzi com a tal. Aquest és un dels debats que hi ha sobre la taula a l'hora de desplegar els serveis que ha de tenir la Vegueria Penedès, un desplegament que aquest any començarà finalment a visualitzar-se. Durant aquest primer semestre es preveu el desplegament dels serveis territorials de quatre conselleries, la d'Acció Climàtica i Agricultura a Vilafranca, la de Drets Socials al Vendrell, la de Territori a Igualada i la d'Educació a Vilanova. Els serveis de la resta de conselleries arribaran durant el segon semestre del 2022 i els primers mesos del 2023. Aquesta setmana el ple de Sitges ha aprovat el nou pla d'usos de les platges sitgetanes que contempla una reducció de serveis. El govern ha volgut fer un equilibri entre oferir activitat turística i cuidar, afirmen, l'entorn natural. Junts per Sitges i Ciutadans, però, hi han votat en contra per aquesta reducció de serveis i els Comuns Verds s'han abstingut perquè volen platges, diuen, amb la mínima activitat humana per lluitar així contra la degradació de l'entorn. El nou pla d'usos de les platges sitgetanes ja és una realitat. El pla aposta per una reducció d'activitats per vetllar per la protecció de l'entorn i donar més espai a les persones. Així, el nou pla reubica els serveis per protegir-los dels temporals, redueix guinguetes i concentra els tendals i gandules al voltant dels xiringuitos. L'objectiu és potenciar un model d'usos més sostenible i racional, que permeti una major protecció del litoral sitgetà per qüestions paisatgístiques, patrimonials, medioambientals i de recuperació de l'espai al públic. Junts per Sitges i Ciutadans hi han votat en contra, principalment per la reducció de serveis a les platges, a causa, en alguns casos, de la falta de sorra. Ciutadans creu que l'executiu sitgetà presenta un pla sota el fals criteri de la sostenibilitat. Junts per Sitges va més enllà i considera que el pla d'usos de les platges hauria d'anar lligat a un pla d'estabilització de la sorra, que, segons Junts, no existeix. A més, creuen que la falta de sorra tindrà un impacte econòmic important en altres sectors de la vila. Expliquin a la ciutadania quin és el seu pla per estabilitzar les platges de Sitges, concretin, perquè el pla d'usos ha d'anar garantit això, perquè si no, expliquin vostès com faran cabre els serveis que ha descrit en una llarga llista en el principi de la seva exposició. Nosaltres, tot allò que sota el fals argument de la sostenibilitat tingui com a objectiu carregar-se l'activitat econòmica, llocs de treball, oportunitats i futur a les platges de Sitges, nosaltres votarem en contra. Si demà que Sitges es cau la platja Sant Sebastià, vindrà la draga, esclar que sí, perquè és un extraordinari, és una urgència. El que no pot vindre la draga és cada any per col·locar, per un interès a vegades gairebé privat, per col·locar una guingueta en un lloc concret. Per la seva banda, Comuns Verds assegura que és un pla que busca contentar tothom, però que ha aconseguit tot el contrari. Volem unes platges amb un ús sostenible i no només per l'obtenció d'interessos particulars, perquè hem de minimitzar al màxim l'impacte de les activitats humanes o simplement ens quedarem sense platges. El nou pla d'usos vindrà acompanyat d'una nova licitació dels serveis, adaptats a la realitat física de les platges amb criteris de sostenibilitat. El 29 de desembre va fer exactament 140 anys de l'arribada del ferrocarril a Vilanova i la Geltrú. Canal Blau Televisió, n'hem estat parlant, ha produït un documental on s'explica de forma detallada aquesta efemèride. 1881, la gesta del ferrocarril es va estrenar el mateix dia 29 de desembre, però aquest cap de setmana hi ha una nova oportunitat per poder-lo veure a la televisió. Serà aquest dissabte, dia 8 de gener, a les 9 del vespre. El documental recrea un seguit d'escenes perquè l'espectador pugui entendre la importància d'aquest fet. En el programa recullen les opinions de diversos experts que ajuden a entendre les dificultats que es va trobar Francesc Gomà i Ferran. Entre aquestes veus hi ha la de Frederic Ràfols, autor del llibre El ferrocarril de Vilanova i la Geltrú a Barcelona,
i que va morir de forma sobtada, lamentablement, abans de Cap d'Any. El documental íntegre també es pot visionar al web de Canal Blau. La vida dels ciutadans. Descobrir altres mons. Amic humà, aquest és el nostre projecte. I això és tan revolucionari. La seva carta és dir, no, escolteu, no us amoïneu, ja ho pagarem nosaltres. Francesc Gomà i Ferran és l'home que encapçala el projecte que farà possible el somni a Vilanova i la Geltrú. Yo ya he logrado el colmo de mis deseos primeros. Generar activitat econòmica al voltant de la línia de ferrocarril. Vilanova celebra amb tota mena de luxes un fet que canviarà la vida de la ciutat. Clar, la gent, de cop i volta, veu que amb el ferrocarril no només pot anar a Barcelona i es pot moure, sinó que, a més, es fa rica. A Cuba vaig poder comprovar que els ferrocarrils americans són millors. Centre Mèdic FEDEAR. Roca Gómez. Red Bar. Total Esport. RSM. Fisiolab. I Frankfurt El Sortidor patrocinen el Dia Esports. Obrim plana esportiva, torna la primera catalana de futbol i, per tant, torna el club de futbol Vilanova, líder de la categoria. Els d'Agus Isabel reprenen la Lliga al camp del tercer classificat al Viladecans. Allà arrencaran un inici del 2022 més que exigent i on s'enfrontaran en aquest tram final de primera volta contra els seus principals perseguidors. El líder comença el 2022 posant-se a prova després de l'aturada nadalenca. Dubtes de si el descans haurà ajudat a oxigenar la ment dels jugadors, a recuperar els tocats, o de si farà de tallafocs i haurà refredat l'excel·lent dinàmica de resultats i joc amb què es va acabar l'any. L'única certesa és que el club de futbol Vilanova és i seguirà sent líder passi el que passi en aquesta represa i que el tram final de primera volta és hiperexigent. Els d'Agus Isabel no temen ningú, però en quatre setmanes descansaran i s'enfrontaran amb l'Alcalá Carràs i amb el segon i tercer classificats de la Lliga. Ja quasi arribem a l'equador de la primera volta, evidentment que queden tres partits més al descans. Bueno, la veritat, hem sigut capaços de demostrar-nos a nosaltres mateixos i als equips de Lliga que també són poderosos i que també són competitius, no? Que això va faltar al principi de Lliga. Una altra certesa, que visitar el Viladecans serà una pedra a la sabata. Després d'una profunda revolució a l'estiu, del pas de la gespa a la banqueta d'un mite del club, Alberto Triguero, i d'un inici estrany, tres empats en les tres primeres jornades, l'equip del Baix Llobregat, que ha sumat un nou ex-Vilanova a les seves files aquest any, el porter Javi Martínez, encara que només ha pogut disputar dos partits, sembla haver trobat la regularitat. És tercer, va arribar a l'aturada sumant cinc victòries en els últims set partits. Pel que fa al Vilanova, el principal mal de cap segueix sent el nombre d'efectius, encara que darrerament Agus Isabel està més satisfet. El tècnic ha tornat a demostrar que és un autèntic mestre, un malabarista traient màxim rendiment dels recursos que té a l'abast. El darrer exemple, la mini-mini-sessió de Tomàs Teruel aprofitant les vacances universitàries als Estats Units durant aquestes festes. Sí, la veritat és que sí, que Tomàs o per exemple, l'Eixbai estiguin per oferir un cop de mà. Això també parla del gran equip humà que tenim, no? Sempre l'hem tingut totes les temporades anteriors, la veritat que sempre ho destaco, però aquest any hem donat un pas endavant i potser també això ens ha ajudat a reaccionar molt més ràpid a la Lliga d'aquest inici més dolentet en quant a resultats i després, bueno, que tinguin ganes de tornar a vestir la nostra samarreta, ajudar-nos quan estan aquí, el Semur també, doncs el Tomàs, la veritat és que és d'agrair, no? I més en aquesta situació que ara estem visquent, molt positiva i que dona goig, no? Poder estar tots junts i tothom doncs, ficant el seu granet, no? De sorra. Partidàs, amb majúscules, per obrir l'any. Tercer contra líder, Viladecans-Vilanova. I també torna avui a la competició el Club Patí Vilanova femení i a més ho farà amb un partit clau per la permanència. Les vilanovines s'enfronten al Mataró, un vell conegut que també lluita per salvar la categoria. El Club Patí Vilanova femení torna a la competició aquest cap de setmana i després de l'aturada de Nadal, afrontant un partit molt important per la permanència a la categoria. Les vilanovines visiten el Jaume Parera per enfrontar-se al Mataró, rival en la lluita per evitar el descens. L'equip maresmenc és pràcticament idèntic al que la temporada passada va aconseguir l'ascens de categoria en una eliminatòria trepidant amb el filial vilanoví. Per tant, no serà un desconegut.
La plantilla és molt jove, però supleixen la seva inexperiència a la categoria amb una intensitat constant que ofega les rivals, un bloc que fa anys que juga junt i amb el segell de qualitat d'una de les millors bases femenines de Catalunya. Les de l'Eix Castellseguer han anotat només 8 gols en 7 partits i l'única victòria sobre la pista la van aconseguir atropellant el Girona per 0-3. També van competir, malgrat perdre, contra les Roces 3-5 i en el darrer enfrontament, abans de Nadal, contra el Vigas, que van perdre per 3-1. El Vilanova no tindrà un partit fàcil, però sap que necessita guanyar els enfrontaments directes per somiar amb la permanència. Després de superar un inici demolidor de Lliga, davant de rivals més terrenals, les vilanovines no estan fent mals partits i han pogut competir i puntuar davant les Roces i posar les coses complicades al Liceo a Riazor. A Mataró, però, el que comptarà serà puntuar i necessitaran estar concentrades per aconseguir algun resultat positiu. Ha estat la imatge agradable i més esperada de les últimes hores. Els Reis de l'Orient, que ja han passat també pel Garraf i han deixat regals a totes les llars. Uns regals que han fet gaudir petits i grans de la nit més màgica de l'any. Han estat unes festes complicades per molts, amb positius o contactes estrets, però tot i la situació de la pandèmia hi ha hagut finalment cavalcades i també regals, com dèiem, a les cases. Uns paquets que s'obrien ben d'hora, amb els regals que havien demanat els infants a les cartes, però també amb alguns regals sorpresa que incorporen Melcior, Gaspar i Baltasar a última hora. Avui, dia 7 de gener, després del dia intens de Reis, és moment de gaudir-los tant al carrer com a casa. Dilluns, recordem-ho, torna la normalitat amb l'anada dels infants a l'escola. És, sens dubte, una de les imatges més màgiques d'aquestes festes, un Nadal 2021 i un Cap d'Any i Reis, que ha estat encara molt marcat, com dèiem, per la pandèmia. Ha obligat a adaptar les cavalcades. Alguns municipis van optar, per exemple, per fer-les estàtiques o algunes van escurçar recorregut, però finalment s'han pogut fer malgrat la situació actual. Ens queden les imatges que recordarem d'aquest 2022. N'hem fet un recull per tancar avui edició i també tancar setmana. L'Aldia torna dilluns, com sempre, amb més actualitat. Que tinguin un bon cap de setmana. Un camell d'Orient entra a la ciutat, carrega la gepa un sac ple de regals. Pregunta al seu rei quin camí han de seguir, però l'home està ben adormit. El camell vol despertar-lo amb un crit que desperta en la nit. Disculpi, taxista, em podria orientar? Som anys de Reis, com vostè ja sabrà. Un nen i una nena ens estan esperant. Portem uns paquets de molt lluny. La rei ha caigut en un somni profund. Jo estic tan perdut. Grimba el camell, grimba, grimba, va molt mal. Descansa al balcó del pis principal. Es topa amb paella igual que li han preparat. Llampants, unes nines roses i un solar a la ciutat. La gepa lleugera buida de regals.
es desperta i pregunta on estan. Pot estar tranquil, majestat. Contesta la bèstia avançant per l'asfalt. El sol va sortint i el rei segueix roncant.